El passat dilluns de 9 de juny es compliren 310 anys de la crema de Xàtiva per part de l'exèrcit borbònic al marc de la Guerra de Successió Espanyola. Un fet que ha portat a l'Ajuntament a celebrar el programa Juny Socarrat amb el Congrés Urbicidi del que ja hem parlat i amb una recreació històrica d'aquest capítol fatídic que avui centra la nostra atenció. Ha sigut gratificant i en bona resposta. Sabíem que teníem que començar en alguna qüestió molt acadèmica que ha sigut estos 3 dies de congrés i volíem també aportar la qüestió més lúdica que era fer una recreació. Sabíem que teníem una elevada temperatura avui i era un dia de risc, però així i tot els Miquelets del Regne de València s'han avançat dient que ells venien a Xàtiva igual. Així que és per a nosaltres una gran oportunitat per commemorar una crema de Xàtiva. 70 Miquelets del Regne de València posaven en escena de forma molt veraç la recreació històrica anomenada la Festa dels Socarrats, que començava a les 9 del matí al claustre de Sant Domènec amb el muntatge del campament, continuant d'11:30 a 12:15 a la plaça de la Seu amb un concurs i exhibició de disparada de salves. La gran batalla tindria lloc a les 12:30 a la plaça de Santa Tecla, el carrer Animes, plaça Sant Jordi i el carrer Sant Agustí. No tenen molta pressa en acostar-se, sembla. Els xativins continuen reposant la pólvora a les seues armes. Els enemics estan prop. Les tropes s'avancen, toca defensar la muralla i tenen lloc les primeres baixes. Els habitants d'aquella Xàtiva ostracista pagaren la seva obstinada rebel·lia amb l'exili o la mort. La seva ciutat fou assetjada, cremada i arrasada com a càstig exemplar ordenat pel rei Felip V, retrat del qual resta capgirat al Museu de Belles Arts com simbòlica revenja. La crema va convertir els socarrats en un símbol valencià de resistència. La veritat és que és un dia per al record i per a ficar en valor la nostra història. En definitiva, de lo que es tracta és de rememorar aquella lluita en defensa de la nostra ciutat, allà l'any 1707, en aquestes èpoques, i hem vist una xicoteta recreació del que va poder ser l'entrada dels Borbons per la porta de Santa Tecla, i jo crec que la veritat és que el nivell de la recreació ha sigut molt elevat, que és tremendament important, sobretot per a la gent més jove, que la gent jove conega la història de la seva ciutat, conega el paper que ha tingut, a més en un moment tan important com va ser la guerra, en aquest cas de secessió. En definitiva, perquè sàpiguen per què som una ciutat que va ser cremada, per què tenim el Felip V cap per avall, en definitiva crec que aquest és el paper que li donem a aquest tipus d'actes. Els Miquelets del Regne de València és un grup de recreació històrica que rescata de l'oblit els herois i les gestes dels valencians que van lluitar per les llibertats del Regne de València i la Corona d'Aragó durant aquesta guerra de successió. Els seus membres compliren amb el seu paper a la perfecció. Són una organització que fa recreacions en la mateixa Almansa i a Xàtiva encara no ho havíem fet, sí que fèiem qüestions molt reduïdes, molt xicotetes en el 27 d'abril, per commemorar el 26 d'abril, però ells volien fer una qüestió molt més gran i volien fer-lo on van entrar realment els borbònics, que era a la plaça de Santa Tecla. Bueno, jo soc el cap d'esquadra Benito del regiment de la Mare de Déu des de Semparats, que hem vingut així a defensar Xàtiva a vida o mort. El regiment està fundat en el 1713, el nostre coronel era Josep Vicent Torres i Ximeno, i no va estar a Xàtiva, eren gairebé tots valencians, i es va formar en l'exili per a resistir l'última plaça que hi havia, era Barcelona, a banda de Mallorca, quan arran del Tractat d'Utrecht els anglesos i els austriacistes i els àustries ens abandonen, es queden només valencians i els que van voler quedar-se allí, i ahir van resistir fins a la mort. Per la vesprada, els Miquelets farien una ronda per la plaça del Mercat i posteriorment un taller de dansa barroca. Xàtiva té que seguir commemorant episodis històrics, més que res com un paper important de l'estudi de la ciutat i sobretot per un front turístic que està molt per desenvolupar, i en aquestes qüestions jo crec que comencem a treballar en aquest mode. Els actes de Juny Socarrat continuaran amb l'execució de murals urbans.